programa especial FICAR de la televisió de Cardedeu. Som davant de l'estand de l'Ajuntament on s'ha donat el tret de sortida a aquesta fira avui divendres i que s'allargarà fins aquest dilluns. Dels centenars d'activitats que es faran en aquesta fira es destaquen com sempre i no hi pot faltar la tradicional burricada, el concurs de menjar de borregos ni tampoc la mostra gastronòmica. Passades les 7 de la tarda, Francesc Homs, conseller de Presidència i inaugurador de la fira aquest any, va ser el convidat d'honor que va inaugurar la fira. En conjunt amb el president, el senyor Vilà, Calamanda Vila, l'alcaldessa del poble i alcaldes d'altres municipis. Aquests van reunir un públic familiar que tradicionalment s'ajunta davant l'estand de l'Ajuntament, al Parc dels Pinatons, just on comença la fira. Sumant forces i sumant en positiu, el país va endavant. Perquè mireu, les bones notícies les hem de crear nosaltres, perquè ja hi ha qui s'encarrega de donar-nos-en i regalar-nos-en cada dia. Francesc Homs va comentar aspectes de la crisi i va animar a tots i a totes a seguir endavant malgrat els problemes. Calamanda Vila ens va recordar com va sorgir la idea fa 30 anys de celebrar la Fira d'Entitats. Sincerament, no? Perquè ja es poden imaginar, igual que probablement molts de vostès, el dia a dia de tots. Tot a punt per començar la sisena passejada nocturna, també coneguda com Obrim la nit, i amb aquest acte obrim també la Fira FICAR. Un esdeveniment que marca sense cap dubte la fira és la passejada nocturna, que aquest any ha estat la 7a edició. Era una activitat oberta a tot el públic, de caire familiar i organitzada pel Patronat Municipal d'Esports. Pues les inscripcions fa ja 4 dies que van començar. Avui es podien inscriure aquí, una hora abans de la passejada. Pues portem unes 1.500 participants. Com ho valoreu, això? Pues molt positivament. És una activitat que realment a la gent li agrada, perquè és una activitat familiar, que poden participar des dels més grans fins als més petits, i que, bueno, que és un acte d'inauguració de la fira. Així que només calia calçar-se les bambes i posar-se la motxilla a l'esquena i començar a caminar els 6 quilòmetres que els esperaven des de l'estand de l'Ajuntament. Aquesta cursa nocturna? Aquest any. Aquest any és el primer any? Sí, el primer any. Sí. I com és que us hi heu apuntat? Perquè ens van dir que era una caminada nocturna i, home, hem vingut amb les linternes i per veure-ho tot. A tu per què t'has apuntat en aquesta caminada nocturna? Per a quemar grasa. Quants fa que feu aquesta caminada? Pues desde que empezó, 6 o 7, no me acuerdo ya si son 7, me parece, sí. I per què la feu? Mira, porque me agrada caminar y siempre voy, siempre vamos, sí. I amb qui ho feu, això? Normalment aneu acompanyats de familiars, amics, com va? Amigos, voy siempre con amigas, sí. Este año vamos menos, van a quedar Rosa y yo, porque los otros están un poquito chungos, pero vaya, vamos cada año, sí, acompañadas, sí, sí. Igualmente. La sortida tenia lloc a les 9 del vespre, després que els famosos trabucaires del poble donessin el tret de sortida. Esperem, per tant, que els objectius dels organitzadors, potenciar l'activitat física en l'àmbit familiar, s'hagin complert.